La xarxa doncs, són una sèrie d'espais, centres, equipaments, doncs, el que fan és apropar la tecnologia i una manera de fer doncs, especial i particular la ciutadania. Per tant, és la porta d'entrada de la ciutadania al món digital. Són uns espais de referència al territori i l'estratègia està clara, és desplegar-ne quants més millor i que entre ells estiguin sempre en contacte i fent esdeveniments com els d'avui per compartir experiments i experiències i fer que Catalunya sigui una seu de laboratoris puntic. La idea és que aquests puntics doncs, estiguin al dia, per tant, doncs, tot aquest traspàs, no? Doncs, abans era un telecentre, ara és un puntic, el que volem és que acabin sent doncs, laboratoris ciutadans d'innovació social. Per tant, què esperaríem? Doncs, que a través de nous equipaments, noves formacions, doncs, anéssim evolucionant cap a espais més de laboratoris o més de creació oberta, d'innovació social, etc. Evidentment, cada territori és diferent i cada territori doncs, atén les seves necessitats i circumstàncies, però el que desitgem és això, no? Doncs, un avanç cap a tot el tema del CatLabs.